Jo crec que sí, també començant pels propis monitors i directors. Són gent que són fills de la pandèmia. Són monitors moltes vegades que no han viscut un esplai en plenes condicions, en la plena normalitat, i per tant primer es tracta de despertar aquestes expressions dels propis monitors i després que entenguin la importància de despertar-ho als infants. Els infants també, més que mai, venen de ser molt hermètics, venen d'estar molt tancats i molt enclaustrats en ells mateixos, no? Perquè a casa no expressen com expressaven a l'escola, com expressaven amb els amics, i crec que sí que és més important que mai que entenguin la importància d'aquesta expressió corporal, verbal, oral, de tot tipus de llenguatge expressiu, sí. Jo crec que la pandèmia ha sigut un punt d'inflexió. Crec que després de la pandèmia, aquest retorn a la normalitat, hi ha hagut molta més demanda per part de les famílies, hi ha molts més infants inscrits als esplais perquè les famílies creuen que és important, no? Estan començant a valorar el lleure, que moltes vegades ha sigut molt més relegat, no? Molt menys valorat, i crec que hi ha molts més monitors també que tenen ganes de tornar a sortir, de formar-se, de tornar a fer activitats amb normalitat. La gent que veu que tornem a una normalitat i a més ganes de sortir al carrer, de formar-se, de viure uns residencials, unes colònies al final, amb la plena normalitat. I crec que a partir d'ara això també anirà més cap amunt, perquè les generacions que pugen són molt més abundants cada vegada més. Llavors, crec que la pandèmia ha sigut un punt d'inflexió important. Sí, és cert, doncs, que el fet de que hi hagués aquestes restriccions, doncs, ha cohibit, no?, els joves i adolescents, aquest fet de tocar-se més, d'obrir-se, i amb tema mascareta també, expressió facial, doncs, i ara que no ho tenim, doncs, creiem que s'ha de treballar molt en aquest aspecte, però estem veient un canvi que evoluciona cap a molt positiu. Llavors, és una tasca que al final és molta feina, i sí que és veritat que la pandèmia ens ha afectat molt amb això, perquè la motivació ha canviat molt, vam haver de fer esplai virtual durant un temps, cosa que és molt difícil amb infants de totes les edats, des dels 6 fins als 17, i no sé, jo crec que sí que ens ha afectat tant als infants com a famílies com a l'equip, i ha generat un desequilibri a l'hora de treballar, una manca de costum, perquè al final hem desaprès, hem fet un pas enrere de dir això ho fèiem així i ara són moltes més energies les que hem de dedicar per fer això, perquè hi ha molta gent nova que no ha viscut l'esplai prepandèmia. Amb els infants més petits es nota molt amb la relació entre ells, perquè els hi costa molt més relacionar-se i conèixer-se, i sobretot molta por de treure's la mascareta, de fer activitats amb la resta, perquè és com que els han ensenyat que un parc ple de gent és un lloc on no han d'anar, no? Llavors, clar, nosaltres els portem a un parc ple de gent i per ells és com, no, jo no he d'estar aquí. I pels més grans, sobretot, a nivell d'autoestima i coses així, ens hem trobat amb joves que no es volen treure la mascareta per vergonya, coses així que dius, ostres, al final sí que ha tingut un impacte. I també en les seves relacions, perquè han après molt. Moltes coses que haurien après del seu grup les han après de xarxes socials. La primera manera de poder treballar-ho és ser referent. Si nosaltres mateixos actuem amb responsabilitat i som l'exemple, la resta de continguts, quan ho treballem en el món del lleure, en el món de l'educació en general, arriben molt millor, perquè ja no es contradiuen, no? O sigui, m'estàs dient una cosa, però en canvi tu fas una altra. I això és el que sí volem fer veure. I això val per al món de les xarxes socials i la comunicació, i val per a la resta de continguts educatius, no? 2, 3.